que bé que estem, Semblava que aquest moment no havia d'arribar mai, Canalies. Tu saps allò de la gala dels Gaudí? Doncs a mi em queda lluny. Ai, amb el Lari, oi? Amb el Lari, sí. Ai, mira, Què? l'Isona Passola. Ai, què diu? A veure... Escrivint... Noi. Ah, ja. Ah, Mira, que si presentem la festa d'estiu del cinema català... tu vols fer? Home, si ens ho diu a nosaltres, que el Lari l'ha dit que no, jo ho agafaria. O fem-ho, no? Oh, fem-ho. Home, que bé! Podré estrenar aquell smoking de raso. Ai, sí.